Bona nit a tothom. Gràcies per haver vingut. Com ja sabeu, em dic Conchi Soler i em presento com a cap de llista de Convergència i Unió a les municipals de la Torre de l'Espanyol. No som una llista i prou. Som gent jove, dinàmica i amb moltes ganes de treballar pel nostre poble. Perquè tots ens el sentim molt nostre, vivim i participem d'ell, l'estimem. Avui és un dia molt important per nosaltres. Farem la presentació de la nostra llista i del nostre programa electoral. Ens hem plantejat moltes maneres de presentar aquest acte, però el que tenim molt clar és que no volem que sigui un acte llarg i avorrit, perquè a les 10 de la nit tots tenim son i tenim ganes d'anar cap a casa. Farem que sigui distret, posarem música i vosaltres mos aplaudireu, però també és un acte molt seriós, perquè cada un de nosaltres exposarem el per què estem avui aquí i alguns punts del nostre programa. I ho farem des del cor, amb els nostres gestos, amb les nostres paraules, tal com som nosaltres realment. Ens presentem davant vostre avui per demanar-vos el vot el dia 27. Hem vingut els 11 fent pinya. No hem demanat a ningú que us vingui a explicar el que nosaltres volem fer. Ho tenim molt clar que és feina nostra. Tampoc hem fet cap muntatge amb ordenador ni altres tecnologies, ja que considerem que no és necessari. Les tecnologies són molt bones i necessàries i segons per a què imprescindibles, però per presentar-vos davant vostre avui no ho creiem. I ara sí, estic molt orgullosa de ser jo la que presenti la meva llista, la que em fa costat en tot i per a tot. Un fort aplaudiment per Meritxell Montaña. Jaume Pujals. Sergi Borràs. Josep Tarragó. Cristian Muñoz. Eduard Massip. Francisco Massip. Jordi Serra. Miquel Perelló.